Encara estàs enfadat? M'estàs dient que el nostre amor és una farsa. No, t'estic dient que l'amor és una farsa. Soc tan desgraciada. Jo quan em corro la cara d'una tia i ella em somriu. Sento com si s'il·luminés el món. No m'agrada que no te'n refiïs mai de mi. No m'agrada que surtis de casa sense dir-me on vas. Com sap que jo tinc una dona? Ho sento. No ho sents. No ho sents gens. M'estimes? No saps fins a quin punt aquesta pregunta és absurda en aquests moments. És increïble la de ties i ties que volen fer porno, I guapes. Et quedaràs sol. No podràs fer veure davant dels altres que ets normal, que estàs enamorat. Em perdones? No m'agrada que de qualsevol cosa em vulguis fer un drama. No m'agrada que et fotis a cridar quan veus que no tens raó! En fi... Què? Ja saps. Què? Res. Va,